Posa't en una postura on et sentis còmode i et pugui relaxar. Si ho necessites, agafa't un moment per trobar-la, de manera que tot el teu cos es pugui deixar anar. Farem una meditació o relaxació per deixar anar el cos, dels peus fins al cap. Pots fer algunes respiracions llargues i profundes, ara que estem començant. De manera que a l'inhalar inflis la panxa i a l'exhalar la buidis. Inhalant i exhalant. Inhalant i exhalant. Deixant que a la vegada que estàs present amb la respiració, el cos es posi el màxim de còmode possible. Comença a posar l'atenció als teus peus. Des del taló fins a la punta dels dits. De manera que deixis anar el peu, totalment, permetent que es relaxi i es deixi anar. Al fer-ho, pot ser que notis algun formigueig o alguna sensació en el peu. Està bé. A vegades, al posar l'atenció, podem notar més coses que passen per alguna zona del nostre cos. I després de deixar anar els peus, pots seguir pujant, deixant anar el turmell, la cama, els genolls, tant d'un costat com el dret com l'esquerre, les cuixes, les extremitats inferiors fins a la ingle. Tota la cama esquerra, tota la cama dreta, deixant-les anar completament sobre la superfície on estàs. I a la teva manera. No ho has de fer de cap manera determinada, només trobar la teva. I mentre vas inhalant i exhalant, a poder ser pel nas, l'òrgan que tenim en el cos per la respiració. Posaràs l'atenció a la pelvis i tant a la zona més de l'anus com del pubis. Deixaràs anar tota aquesta zona que a vegades apretem, que a vegades tanquem, de manera que de cintura en avall el cos estigui al màxim de deixat anar. Al màxim que puguis, al màxim que notis. I seguiràs pujant per l'esquena i per la zona del pit i panxa. Aquesta zona del tronc també la deixaràs anar. Tant com puguis, a la teva manera, mentre vas inhalant i exhalant. Inhalant i exhalant. I deixant anar tota la teva caixa toràcica, la panxa i l'esquena. Deixa anar també el braç dret i l'esquerre completament. I que els dits i les mans puguin estar en una posició còmoda i relaxada totalment. De manera que del teu coll en avall, tot el teu cos es pugui deixar anar totalment, completament.
des del coll fins a baix dels dits dels peus. I d'un costat a l'altre, des de la mà dreta a la mà esquerra. Tot el cos deixat anar. Molt bé, ho fas molt bé. Aprofita per deixar anar també les cervicals i el coll. A les cervicals, una zona on a vegades hi ha moltes tensions. Deixa que es puguin recolzar, relaxar, deixant que les tensions s'alliberin, tant al coll com aquesta zona de les cervicals, les espatlles. I seguint amb el cap. El cap és una zona on també s'hi poden acumular moltes tensions, des de més a la cara, a la zona de la mandíbula, fins al cap de forma interna, a través de mals de caps, migranyes, o pressió que puguis sentir per donar voltes a les coses. I deixant el cap completament deixat anar. Si està recolzat en una superfície, doncs que puguis recolzar-lo completament. També deixant anar la cara a la teva manera, és a dir, que la mandíbula pugui caure, que potser se t'obri una mica la boca, però perquè es relaxi. Que el cap, com la resta del cos, pugui alliberar les tensions, pugui descansar a la teva manera i com sorgeixi. A mesura que vas inhalant i exhalant. Inhalant i exhalant. Ara et deixaré un moment perquè puguis revisar si hi ha alguna zona on hi ha alguna tensió i puguis posar l'atenció, deixar anar aquesta part, aquest punt. Tranquil·lament i escoltar la meva veu. Anirem acabant l'exercici i per tant, tot i que puguis tornar quan vulguis a reprendre aquest exercici deixant el cos, ara posa atenció als dits dels peus i de les mans.
obrint els ulls, movent el cos, i donarem per finalitzada aquesta pràctica.